I canviem d'assumpte. Alcalá de Xiver, al Baix Maestrat, celebra una fira en honor al producte més preat, la tomaca de penjar, una varietat autòctona elaborada de forma totalment artesanal. Enguany, la producció arribarà al 1.000.000 de quilos. La tomaca de penjar s'ha convertit en la senya d'identitat d'Alcalá de Xiver i nombrosos visitants venen a tastar-la. Fa refregadeta en una miqueta d'oli i és meleta. Per tot, per fer ensalades. Es cultiva a prop de la Serra d'Irta, amb aigües salines i amb un microclima amb què s'aconsegueix un producte únic en el mercat. Té molt d'aguant, molt de sabor i molt de jugo dins. Collim juliol a agost i pràcticament se pot conservar sense cap tipus ni de càmera ni de res fins allà al mes de febrer-març. En un cordellet i se va cosint. Es pot menjar crua, però també es pot aprendre a treure'n partit de la mà dels cuiners de la zona. Tartar de tomata. La tomata també es pela, es talla en quarts i se li trauen les llavors i es deixa deshidratar un poquet i després es macera. I per als que es queden amb ganes de més, menús especials als restaurants del municipi. Arrocito de Castellón con sofrito de tomata de penjar del Alcalá. Fa 7 anys que se celebra esta fira que tanca una campanya que enguany arribarà al 1.000.000 de quilos.